Casa Mechula. Pomes. No, pomes. Com estàs? Com estàs? Va bé. Que vols una canseta i t'alliberé tota aquesta bossa. No, poden deixar ser bosses. No. Sí. Bé. Au, gràcies. Adéu. Ui, cansai. Hola. Com estàs? Que durs una bossa per cada cosa. Però molt malament això contamina molt. Ah, sí? Sí. Millor durs una bossa d'aquestes. Com aquesta? I aquesta i això on em puc trobar una? A qualsevol tenda pot aconseguir. I d'allà ara ho provaré, perquè crec que això contamina menys. I almenys ajudarem un poc més en el medi ambient. Claro que sí. Bueno, molt bé. Adéu.